Els alumnes del Max Planck Gymnasium han encetat la seva estada a Viladecans descobrint el seu passat. Aquests 21 estudiants alemanys participen en un intercanvi en l'escola Goar que va més enllà de practicar un idioma diferent a l'habitual. És molt important perquè els alumnes s'esforcen molt més per aprendre la llengua. Veuen, tal com està avui en dia, la possibilitat econòmica i laboral que poden tenir feina a Alemanya. I aleshores tothom parla anglès, tothom estudia anglès i estudiar alemany vol dir que tenen més opcions de trobar feina el dia de demà. És una experiència molt bona pels alumnes i per totes les famílies, molt, molt enriquidora. Els alumnes viladecanencs van obrir al setembre aquesta estada lingüística que es realitza per segon any consecutiu. Nos alegramos mucho de estar aquí otra vez. Para mí es la segunda vez. Las compañeras, la compañera mía y los alumnos todavía no conocen Viladecans, pero estamos encantados de estar aquí. A més de descobrir la ciutat, els alumnes alemanys realitzaran moltes altres activitats durant els 10 dies de l'intercanvi, com ara una ruta per la Barcelona modernista.